Nosaltres som la Anna, l'Eloi, el Zahir i la Malak i avui volem aportar un petit gram al Serra en aquest... La contaminació i la qualitat d'aire és un dels principals problemes que tenim a l'atmosfera. A Girona un dels principals problemes és el trànsit rodat. Nosaltres hem proposat anar pels carrers i recollir les deixalles que trobem per aportar un petit... Esperem que us hagi agradat aquest vídeo i esperem que hàgiu entès el missatge que volem donar. Us animem a reciclar.